veu humana que diu: ja en tinc una, ja en tinc dos, ja en tinc tres, ja en tinc quatre, ja en tinc cinc, ja en tinc sis, ja no en tinc cap. Que tu dius, ja en tinc una, ja en tinc dos, de què? D'ànimes humanes? De víctimes? De què? Jo no ho sabia, però després vaig comprendre que era ell, claríssimament. Era el Caro. El Caro és una criatura fantàstica de l'imaginari valencià, que ahir teniu dues representacions, una del llibre El Caro, de Víctor Labrado, baix també de les llegendes valencianes, que mira, es pot descriure amb una cançoneta que n'hi ha, és com si diguérem el retrat, el carnet d'identitat. Diu: quina estranya criatura aquell qui l'ha conegut. De mussol té la figura i té el cap d'home barbut. El Caro és veritat que els grecs tenen els centaures, que són un cos de cavall i un tronc d'home, o per exemple m'he imaginat les sirenes, que tenen de cintura cap a baix són peix, amb aletes i tot, i en canvi de cintura cap amunt són dones, en pits i en fesomia humana. Doncs els valencians hem tingut també un imaginari propi i un d'estos éssers híbrids que té el cap de persona, d'home barbut. I en canvi el cos de mussol, sabeu què és un mussol? És una au rapinyaire nocturna, que caça ratolins i tot això. Doncs el Caro era cos de mussol i que tu dius, i això pot ser? Oh, sí pot ser. I té una història, de més a més.